Una quinzena d'agricultors i ramaders han participat en una jornada formativa a Vall-de-Robre sobre l'ús de drons aplicats al sector primari. La proposta, impulsada pel sindicat UP Aragón, vol apropar la tecnologia al territori i mostrar com estos aparells poden ajudar a fer més eficients les explotacions. Ja vam fer fa un parell d'anys una demostració per a lo que és ovelles, per moure les ovelles en drons i avui hem tingut l'oportunitat de poder tenir aquest curs financiat i la veritat és que ha tingut bona recollida per la gent s'ho ha passat molt bé, lo formador la veritat que és un professional, que és molt bo i la veritat és que han pogut provar els drons, han pogut fer pràctica, han tingut teoria, la veritat és que molt a gust i la gent suposo que en la idea a llarg plaç millor de començar a introduir un dron a la seva explotació com un ferrament més, no? Durant el taller, els assistents han pogut veure diferents models de drons, des dels més petits que serveixen per a la teledetecció dels cultius, fins a uns de grans dimensions per a la pulverització, capaços d'aplicar productes fitosanitaris de forma selectiva y segura. Los drones, digamos, centrados en la agricultura son dos. Uno que es el tema de teledetección, para ver cómo se encuentra el cultivo, pues ver si dónde están las zonas mejores, dónde peores. Ese es el dron, digamos, pequeño. Y luego ya tenemos el dron de pulverización, el cual consiste en rellenar con producto químico y aplicar en las zonas donde el dron pequeño nos ha dicho y nos ha representado que está mejor o peor el cultivo. L'ús d'aquestes tecnologies també pot tenir aplicacions en la ramaderia, com ara vigilar els ramats a distància o comprovar l'estat de les tanques i dels prats sense haver de desplaçar-se. El tema de ganaderia, que si vols millor que tens les ovelles a un vallat i pots enviar un dron i les pots veure i ja no té que anar tu en el cotxe, vull dir que ja és un ahorro de temps i de combustible en aquest cas, per exemple, o inclús a vigilar el vallat, millor de dir, en vez d'anar a donar la volta o a peu en el cotxe per tot el perímetre d'una finca que tingui un pastor elèctric o tingui una valla, puc agarrar i en un dron, en aquestes càmeres que porten d'alta definició, pots veure tot el vallat com el tens. Des de l'UPA destaquen que la formació és clau per garantir un ús segur i professional dels drons, ja que cal complir la normativa tant aèria com de sanitat vegetal. L'èxit d'esta jornada anima el sector a repetir experiències similars, amb la mirada posada en formar una nova generació de pagesos i ramaders que apostin per la innovació en el camp i per aprofitar les possibilitats que donen les noves tecnologies.